Bon dia, nois i noies de l'Institut Josep Tapiró. Avui us farem la presentació de l'acte de la Marató que va sobre les malalties minoritàries. Què són les malalties minoritàries? Doncs són malalties molt poc freqüents que afecten un màxim de 5 persones per cada 10.000 habitants. Inclouen un conjunt de malalties molt diferents entre si, però tenen en comú que acostumen a ser greus, cròniques, progressives i discapacitants. Ara us passaré a explicar quantes persones hi ha afectades. Que afectin cadascuna molt poca gent no vol dir que no estiguin molt esteses. Els experts calculen que el conjunt de malalties minoritàries poden afectar fins al 7% de la població general. Per tant, s'estima que actualment hi ha a l'entorn de 400.000 persones que tenen alguna d'aquestes patologies a Catalunya, 3 milions a Espanya i més de 30 milions a tota Europa. A continuació, la primera actuació és sobre el tema Lost Boy de la pel·lícula Peter Pan, interpretada pels alumnes de l'optativa de la ICLE de tercer d'ESO. Un fort aplaudiment, sisplau.